L'Institut de Recerca i Tecnologies Agroalimentàries va néixer fa 40 anys gràcies a una llei del Parlament de Catalunya amb l'objectiu de portar coneixements, respostes i solucions al sector agroalimentari català. Josep Tarragó i Colomines va ser-ne el primer director general. Inicialment, l'IRTA comptava amb 6 centres en diferents punts del territori català i amb un centenar de professionals. 4 dècades després, els centres s'han triplicat i hi treballen un miler de persones. La creació de l'IRTA va marcar un abans i un després en la recerca agroalimentària de Catalunya. Des dels primers contactes internacionals que es van signar, com el que es va fer amb la Universitat de Califòrnia l'any 1988, fins a la creació de la primera startup, Inorsa, i amb iniciatives com el Clavell Olímpic o les Gales Port d'Or, l'IRTA va demostrar la seva voluntat de convertir-se en un referent en l'àmbit de la transferència de coneixement i en la col·laboració amb el sector productiu. 200 persones, amb un director general al davant i un bon equip, van aconseguir acoplar a dintre del nostre institut diferents centres de tot Catalunya, per tant vam estar incrementant la nostra presència territorial. L'IRTA crec que ha fet una gran feina per desenvolupar les tecnologies en el camp. Crec que tot aquell equip, més la introducció de nous elements i tot l'equip jove que hi ha, això podrà conduir a aquesta institució a desenvolupar tècniques d'economia circular, sobretot el tema de la sostenibilitat en un moment de canvi climàtic, la introducció d'una plataforma per poder aprofitar purins i resoldre temes tan importants per a l'agricultura catalana i la ramaderia catalana. Fruit de la feina feta durant els primers anys, l'IRTA comença a consolidar-se com a centre de referència a l'Estat. El 1996 s'organitza la primera jornada fructícola de Mollerussa. Un any més tard, el Centre Nacional d'Aqüicultura s'integra en el que ara és IRTA La Ràpita. I entrat el nou mil·lenni, el 2002, s'inicia la col·laboració amb Plant and Food Research, l'homòleg de l'IRTA a Nova Zelanda. Privileged to have had a more than 20-year relationship with IRTA, focused on breeding apples and pears in warmer climates as we look to the world for different climate change impacts and how we can make sure the whole world is more resilient to this in the future. So, congratulations on 40 years. El 2003 es consolida el consorci CSIC IRTA UAB en genètica molecular vegetal, origen del futur Centre de Recerca en Agrigenòmica, el CRAC. El 2005 es crea el Centre de Recerca en Economia i Desenvolupament Agroalimentari, el CREDA, juntament amb la Universitat Politècnica de Catalunya i un any més tard el Centre de Noves Tecnologies i Processos Alimentaris, el CENTA. El 2008, l'IRTA, com tots els centres de recerca del país, es veu molt afectat per la crisi econòmica. Però el seu arrelament territorial i sectorial, la seva vocació de servei i la seva capacitat d'adaptació li permeten ser resilient a la crisi econòmica global. Aquell mateix any comença una nova etapa amb la incorporació de Josep Maria Montfort i Bolívar com a nou director general i l'IRTA passa a formar part de la xarxa de centres de recerca de Catalunya, CERCA. Finalment, l'any 2011, s'estableix la nova seu central a Torremarimón, una finca cedida per la Diputació de Barcelona al municipi de Caldes de Montbui, al Vallès Oriental. El 2013 s'inaugura el Fruit Centre a Lleida, un centre pioner i singular en la recerca de la cadena de valor de la fruita. El 2015 s'incorpora a l'IRTA el Centre de Recerca en Sanitat Animal, el CRESA, fruit d'un conveni amb la Universitat Autònoma de Barcelona. La creació del CRESA com a fundació inicialment va ser un abans i un després en termes d'investigació en sanitat animal. És cert que allà entre els anys 2008-2012 hi va haver una seriosa crisi econòmica que va posar d'alguna manera un gran repte al que era la continuïtat del centre i va ser el motiu pel qual finalment ens vam integrar dins de l'IRTA, que de fet ja era un dels patrons de la fundació. Després de 3 dècades de constància i recerca d'excel·lència, arriba l'expansió de l'IRTA amb una gran obertura cap al món. Davant dels desafiaments actuals, l'IRTA ha adoptat una estratègia centrada en la sostenibilitat i la innovació. L'any 2016, l'IRTA estableix una aliança estratègica amb l'Instituto Nacional de Investigación Agropecuaria, l'INIA a Uruguai, TIGASC i AgriFood per impulsar la recerca agroalimentària global.
El 2018 s'incorpora en Josep Usall i Rodier com a nou director general de l'IRTA, després d'un procés internacional de selecció amb l'objectiu d'aconseguir consolidar l'IRTA com el principal centre de recerca del país. Des del 2018 fins al 2024, l'IRTA experimenta un important creixement i transformació, amb una clara aposta per l'excel·lència científica, l'impacte de la seva recerca, el relleu generacional i fortes inversions en nous i millors infraestructures de recerca. Des del meu punt de vista, a les investigadores i investigadors, l'IRTA ens ofereix l'oportunitat de fer una recerca d'excel·lència alhora molt connectada amb el sector, el territori i l'administració. També tenim un equip de tècnics especialistes molt potents, sense els quals els científics no podrien fer la nostra feina. La mirada que avui té l'IRTA està molt enfocada a transformar els sistemes alimentaris davant dels grans reptes globals, entre els quals el canvi climàtic o la reducció de la biodiversitat. Sobretot volem aportar solucions pràctiques amb realisme, però també amb optimisme. La recerca i la innovació multidisciplinàries i en aliança ens han dut en els últims anys a consolidar el segell de benestar animal Welfare, a co-crear noves varietats de pomes més adaptades a la calor, com la Tutti i l'Stellar, o a posar en marxa un hub de sanitat vegetal a Lleida per estar preparats davant les noves plagues i malalties, entre molts d'altres projectes estratègics. Avui l'IRTA aposta per transformar des del territori als sistemes alimentaris, per garantir la resiliència del nostre sector als grans desafiaments globals, com el canvi climàtic, els riscos biològics emergents o la revolució que suposen les noves tecnologies digitals i la indústria 4.0. Perquè el futur dels sistemes alimentaris contribuirà a dibuixar el futur de la humanitat. I a l'IRTA estem decidits a contribuir des de Catalunya a un futur de benestar sostenible.